Soc Débora Escriva Fuster, de l'àrea de promoció i normalització lingüística de la Universitat Politècnica de València. Us dono la benvinguda a la sessió en què treballarem el pronom relatiu tònic que. Els objectius de la unitat són els següents. Fer una reflexió sobre l'ús del pronom relatiu tenint en compte, en primer lloc, la morfologia, en segon lloc, les funcions, en tercer lloc, els usos incorrectes de l'article amb el pronom relatiu tònic que i finalment farem un resum de la unitat. Imaginem que tenim un correu electrònic en el qual doncs, podem trobar-nos oracions eh, que usen aquest pronom. Fixem-nos, bon dia a tot el món, l'assumpte de què us vull parlar és molt interessant. La xerrada en què coneixerem les noves aplicacions de correu electrònic és demà. Us espera a tots a les deu del matí, no podeu faltar-hi. Fins demà. En aquest correu podem observar que hi ha dues oracions en les quals ens apareix aquest pronom relatiu tònic que. Podem veure que una de les característiques més importants és que va precedir de preposició feble o àtona. En aquest cas és de i en l'oració següent és en. Fixem-nos que en totes dues oracions l'antecedent està referit a una cosa. És, una de les, és un dels aspectes que heu de tenir en compte, que en el moment que aparega el, el relatiu tònic que, sempre l'antecedent estarà referit a coses. Les funcions que sol fer aquest pronom relatiu tònic que són preposicionals o circumstancials. Les preposicionals les podem veure en la primera oració i Perdó, les, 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 preposicions les podem veure en la, primera, en la primera oració i les circumstancials en la segona. En tot cas, recollirem en la següent diapositiva tot el que hem dit. Com comentàvem abans, podem veure aquestes, aquesta oració i tenim l'assumpte de què us vull parlar és molt interessant. Entre claudators hem posat el que és l'oració principal, l'assumpte és molt interessant, i en verd i entre parèntesi hem posat el que és l'oració subordinada. L'antecedent, com dèiem abans, de l'oració de relatiu adjectiva és l'assumpte i referit a coses. Veiem així, amb aquesta, amb aquesta fletxa, doncs està referint-s'hi. En segon lloc, la següent frase, la xerrada en què coneixerem les noves aplicacions és demà, ara tot seguit eixirà, doncs l'hem posada també com a oració principal entre claudators i després entre parèntesi hem posat en què coneixerem les noves aplicacions del correu electrònic entre parèntesi i posar l'oració subordinada Després tenim la xerrada, l'antecedent referit a coses i amb aquesta funció preposicional encapçalada pel que és el relatiu toni que precedí de preposició feble. Recollim totes les idees que estem dient i us volem, us volem fer menció sobretot sobre la primera. És invariable i s'escriu sempre amb accent gràfic obert. Això és molt important que ho recordeu. L'antecedent és referit sempre a coses. S'usa darrere de preposició feble, pot ser a, am, de, en o per. Podem substituir-lo pel pronom relatiu variable el qual, la qual, els quals i les quals. Veiem els exemples anteriors que apareixien en el correu electrònic i veiem com queden les frases. Podem dir tant l'assumpte de què us vull parlar és molt interessant com l'assumpte del qual us vull parlar és molt interessant. Fixem-nos sempre que el relatiu variable concordarà amb l'antecedent en gènere i en nombre, és a dir, masculí singular en aquest cas. Després, la següent frase, la xerrada en què coneixerem les noves aplicacions del correu és demà. Doncs en aquest cas podríem dir també la xerrada en la qual coneixerem les noves aplicacions del correu és demà. I així Novament, podíem comentar-vos que hem concordat el relatiu tònic en gènere i en nombre i que, com, que ens fa referència a l'antecedent que és eh, femení singular. Després podem afegir que s'usen oracions de relatiu adjectives i darrere de preposició. Això és molt important que ho recordem, darrere de preposició sempre. Les funcions del pronom relatiu tònic que, que seria el segon punt que tractaríem són funcions de tipus preposicional com hem vist en aquest cas l'exemple de, del correu, l'assumpte de què o del qual us vull parlar és molt interessant aleshores diríem una funció preposicional en aquest cas seria complement de règim verbal, parlar d'alguna cosa i després funcions circumstancials en aquest cas tindríem la xerrada en què o en la qual coneixerem les noves aplicacions del correu és demà. En aquest cas tindríem la xerrada que és un lloc figurat, no és un lloc físic com a tal, sinó un lloc figurat. Passaríem tot seguit als usos incorrectes amb el pronom relatiu que, i així hem de parar atenció. En les funcions preposicionals no és correcte emprar l'article davant del pronom relatiu tònic que, això és molt important que ho recordem. Fixem-nos en aquesta frase, és incorrecte dir l'assumpte al què siga amb accent o siga sense, perquè això són dues de les errades que solen fer. Al què et refereixes és molt complex. No és correcte dir això, sinó que hauríem de dir l'assumpte a què o al qual et refereixes és molt complex. Després, en les funcions circumstancials tampoc no és correcte emprar l'article davant del pronom relatiu tònic què. És incorrecte dir, per exemple, la festa en la què amb accent obert o en la que et vaig conèixer fou inoblidable, doncs no ho podríem dir, sinó que hauríem dit la festa en què o en la qual et vaig conèixer fou inoblidable. Fixem-nos, normalment així si tindríem una funció circumstancial de lloc. I bé, arribem al resum de la unitat i arrepleguem tot el que us hem comentat. El pronom relatiu que presenta una forma invariable i tònica, una altra idea que poden destacar és que va precedir de les preposicions febles a, amb, de, en i per i no cap altra més. Recordeu aquestes cinc perquè no hi ha més. Sempre du accent gràfic obert, molt important. L'antecedent sempre es refereix a coses també molt importants, aquesta, aquesta idea. Fa funcions preposicionals i circumstancials. El pronom relatiu es pot substituir pel pronom relatiu variable, el qual, la qual, els quals i les quals. En les funcions circumstancials i preposicionals no és correcte emplar, emprar l'article davant del pronom relatiu tònic que. I ja passem a la bibliografia i recursos per tal que pugueu consultar o bé a l'aula o bé al CAF i també material en línia. I com sempre la informació de contacte per si teniu algun dubte doncs no deixeu de posar-vos de posar en contacte amb mi. Moltes gràcies per la vostra atenció.